Per altra banda, el que és l'activitat una vegada estigui en marxa, doncs esperem que vagi molt bé, com dic, que repercuteixi positivament, que hi hagi llocs de treball de qualitat, com no pot ser d'una altra manera, i que de cara a les arques municipals això porti uns diners que siguin constants. Nosaltres sempre estem molt contents quan hi ha una llicència d'obra d'aquestes característiques, no ho negarem, perquè són diners que podem posar a disposició de la ciutadania, però és tan o més important a vegades tindre aquesta constància en els anys i que per tant haguem consolidat un projecte que sí que té un ingrés molt important a nivell puntual, en el moment en què l'activitat estigui pròpiament en marxa, doncs tinguis això, aquesta constància en els ingressos i que, per tant, aquestes inversions que facis després siguin sosteniblement financerament sostenibles en el futur. Que sí que és veritat que teníem aquesta perspectiva, però mai, si em permets l'expressió, ens havíem emocionat creient-nos-ho. És a dir, en els millors somnis vèiem que això arribaria algun dia, però sí que és veritat que no ens ho podíem creure. Per què? Doncs perquè si haguéssim estirat més el braç que la màniga abans que això s'hagués produït, estaríem incorrent segurament. Ja no parlo en termes legals, parlo a nivell de prudència financera i políticament parlant des de la visió més assenyada de la política. Per tant, ha sigut una sorpresa? No ha sigut una sorpresa, és a dir, ha sigut una molt bona notícia que feia molts anys que nosaltres portàvem treballant perquè això fos una realitat. Per què? Doncs perquè creiem fermament que aquesta inversió és bona pel territori, és bona pel país, però és bona pel territori i particularment per al nostre poble, però a més ho fèiem amb el convenciment de que si aquesta inversió s'acabava produint, això havia de repercutir directament i de forma molt positiva, no directament al pressupost municipal, perquè està molt bé que això estigui en el pressupost, sinó sobretot en el carrer. Quan parlem d'urbanisme, dintre d'aquesta carpeta jo sempre també faig dues distincions, que és l'urbanisme macro i el petit urbanisme. Dintre de l'urbanisme macro estem parlant de grans inversions, com les que estem ja executant a dia d'avui, que estan ja en marxa des del mes de febrer, com és la residència assistida, un projecte d'una residència de 24 hores, nosaltres a Morell teníem un centre de dia, ja fa un temps que estàvem preparant un projecte de residència que gràcies a Déu ja hem pogut tirar endavant, i també des d'aquest mes de febrer hem iniciat les obres de la construcció d'una pista poliesportiva coberta al costat del pavelló municipal. Parcs infantils que ja tenim a dia d'avui, creiem que posar-los al dia, arranjar-los, és un deure que tenim als ajuntaments, més enllà del propi manteniment que ja es pot anar fent de forma diària. I després el que és el penot quilòmetre zero, la rajoleta davant de casa, l'asfalt, aquelles coses que en el dia a dia no són grans projectes, i amb això ja podem anunciar que gràcies a totes aquestes previsions econòmiques, aquest 2026, la idea és destinar a un municipi com el nostre 1 milió d'euros en un pla d'asfaltatge, més 400.000 euros després també en un pla de millora de voreres urbanes. Són diners, són inversions importants i que gràcies a tot aquest finançament podem tirar endavant i és el moment. El que no tindria sentit és que aquests diners que ens entren egoistament aquest Ajuntament els guardés. Els diners jo sempre dic que han d'estar al camp i no al banc dins de la prudència.